Fa un dia esplèndid a l'Albufera. Un grup de fotògrafs de natura surt al camp. Aprofiten la jornada per tractar de treure les millors imatges dels ocells, les plantes, els insectes o el paisatge i per explicar-nos les peculiaritats de la seva afició. Bé, la fotografia de natura és una fotografia molt especial, requereix molt de temps, molta dedicació, normalment uns equips especials que solen valer molt de dobbers, moltíssima de paciència, sobretot quan fas feina amb espècies. La fotografia de natura és una de les més complicades, ja que a part de tenir coneixements tècnics sobre l'equip que fem emplear, també has de tenir un coneixement sobre natura, un coneixement naturalístic, que no te pot posar a retratar segons que si no coneixes un poc les espècies. Existeixen diferents modalitats en el camp de la fotografia de natura i diverses possibilitats segons les condicions del medi. La macrofotografia consisteix en la fotografia de subjectes a molt curta distància, de manera que puguem obtenir imatges molt curioses d'éssers vius, diminuts, que podem trobar a qualsevol indret de les nostres illes. El material bàsic per dur a terme macrofotografia bàsicament se resumeix en una òptica que permeti captar aquests subjectes a molt curta distància i sovint també materials que em permetin il·luminar de manera natural o artificial els subjectes. Una de les disciplines que també conformen la fotografia de natura és la fotografia de fauna. Probablement una de les disciplines que impliquen més paciència, més dedicació i més discreció per part del fotògraf de natura. Implica l'ús de material molt específic com són els teleobjectius, òptiques que ens permeten apropar al màxim els subjectes que volem retratar. El ritme de la natura marca molt el tipus de fotografia que fem a cada època. Unes èpoques són millors per fer flora, unes altres per fer les espècies d'aus migrants i de més. També s'ha de conèixer molt els llocs on se va, els diferents espais naturals que tenim aquí per retratar les diferents espècies, els diferents paisatges que tenim. Aquests aficionats formen part de l'Associació de Fotògrafs de Natura de les Illes Balears. La FONIF va néixer fa aproximadament uns 5 anys, degut a que un petit grup de fotògrafs i filmadors de natura de les illes consideràrem oportú per compartir experiències, il·lusions, imatges, no només entre nosaltres, sinó també amb tota la població d'aquestes illes. La FONIF promou entre els seus associats el coneixement i la divulgació del codi ètic de fotografia de natura. Essencialment, aquest codi marca que el subjecte sempre és molt més important que l'obtenció de qualsevol imatge. Unes imatges que ressalten la bellesa de la natura i, sens dubte, contribueixen a fomentar l'estimació pel nostre entorn.